jo penso que l'acord de París, per molt que s'hagi criticat en alguns aspectes, és un pas important. En el sentit de que allà ja, clarament ja es defineix, diu, clarament, escolti, perdoni, això va en sèrio, no podem passar dels 2 graus i ja, els 2 graus de temperatura màxima per damunt de la temperatura mitja d'abans de la revolució industrial, ja és una borrada, tenia que ser 1,5 graus. Bueno, doncs hem quedat que si podem no passar del 1,5 graus, ja hem passat 1 grau. O sigui, ens queda cada vegada menys i el top són els 2 graus aquests. Acceptar això per part de totes les parts, dels 197 països, si no recordo malament, que firmen l'acord, ja és molt. L'acord de París és voluntari, però d'alguna manera tu dius, escolta, hem de fer això. És com si tu i jo ens posem d'acord, escolta, hem de fer això. Després tu no ho fas o jo no ho faig. Però ja estem una mica en deute. No és allò de, mira, estaria bé fer això. No, no, ara hem dit, hem de fer això. El que passa que tu i jo no ens hem posat el compromís de dir, no, si no ho fas, et munto un pollo. Això no ho hem fet. Aquesta pluja, que espero que no hagi enlloc, si aquesta pluja s'emporta a mig Llobregat a baix, tothom dirà, escolta, si tenim que posar en sèrio. Però cal, per tant, una consciència. Jo en aquests moments crec que la pilota està bàsicament als ciutadans. En un consell de barri fa ja bastants anys, un dia que es debatia la respecte de la floresta, respecte a la naturalesa, jo vaig fer una proposta que vaig dir, escolta, no ho dic ara, però a mig i llarg termini l'única solució per la floresta són 2 grans unitats d'habitació, que és el famós edifici de Le Corbusier, és un edifici de 20-30 pisos, amb els serveis col·lectius a baix, i tots vivint allà. I totes les casetes nostres, a poc a poc, derruïdes i destruïdes perquè guanyi la naturalesa. Això és el respecte al medi ambient. Si parlem en termes de país, hòstia, ser autèntic amb autònoms. No podem ser autònoms a un 1% de població agrícola a Catalunya. I no podem ser autònoms pensant que estem produint els porcs que menja Europa i som la granja de porcs d'Europa amb unes condicions insalubres en tota la zona de Catalunya del mig. I tenim que, nosaltres hem de produir, en tal cas, els porcs que necessitem nosaltres, no per altres. Qui baixa això? A l'àrea d'Arizona li diem que deixi de produir porcs. El primer que hi ha que fer és posar-nos d'acord en que el marc capitalista de mercat no funciona. Primer, sobretot, hi ha que parar en sec el capitalisme financer. El capitalisme de producció jo el mantindria de moment, però el capitalisme financer l'acabaria amb ell radicalment, perquè és el que més mal fa. A nivell de medi ambient és fatal. Famosos els compres d'actius de primaris a llarg termini, les collites comprades a 20 anys vista, bueno, aquestes que són, quan t'interessa una mica, dius, això és clar, és horrorós. Qualsevol cas no és un tema ja només dels nacionalismes que hi hagi, sinó del propi model d'estat-nació, no? Evidentment, evidentment. Jo, per exemple, estaria molt més content en un estat bioregió. El que em fa germà i germà amb un altre és la regió mediterrània. Jo sóc absolutament partidari de la Federació de Pobles Ibèrics, perquè la península ibèrica té una problemàtica bioregional climàtica molt concreta. I és allà on tindrem que discutir. Quan et sumes a federalistes d'esquerres i penses en el clima, què pot aportar la visió federal? Justament això. De que a més això és, justament les conferències de les parts, les famoses COPs, són d'un federalisme que mata. I a més, no es poden prendre, són acords per consens. Pel qual és molt complicat. I això fa gràcia perquè un dels temes més delicats en aquests moments que tenim al món s'està decidint de la manera més assembleària que existeix.